Doncs no m'ha costat gens ni una mica, perquè ja ho feia abans de fer el porta a porta, que ho reciclava tot ben posadet i ho anava a tirar als contenedors. I ara m'ho trobo molt còmode, perquè baixo de baix a casa, ho deixo baix, m'ho prenen i ja està. Molt bé, perfecte, m'ha anat. Gens ni una mica. Faig el mateix, de baixar-ho tot, vull dir perfecte, molt bé me va. I per anar a la compra tampoc, perquè quan que passen el dematí jo me'n vaig a comprar, quan baixo deso el cubell i tot bé. Doncs faig menys plàstic perquè me'n vaig a comprar al poble, que no vaig a comprar res envasat a fora. Per exemple, compro pollastre, me l'emboliquen en paper, compro llonganissa en paper, tot el que compro m'ho emboliquen en paper i faig molt menys plàstic que no feia. Això sí, m'ha anat de primera.